Hola, bon dia. Soc en Daniel Ticó, alumne de segon de batxillerat, i avui us explicaré quina és la situació del català al meu centre, l'Institut Salvador Espriu, situat a Barcelona. Doncs bé, al meu centre, el català s'utilitza de manera vehicular com a llengua en aquelles assignatures on es pot fer, com sigui la mateixa llengua catalana, on estudiem la pròpia llengua, o geografia, història d'Espanya, economia, filosofia, d'entre altres. Evidentment, excloent aquelles assignatures on s'imparteix una altra llengua diferent a la catalana, com ara a castellà o les llengües estrangeres. A l'hora de relacionar-nos amb el professorat, els alumnes utilitzem normalment el català, igual que amb les organitzacions que conformen el mateix institut, ja sigui el cap d'estudis o la mateixa direcció. El català al meu institut també es fomenta de diverses maneres, ja sigui amb sortides culturals, com per exemple el teatre, per poder gaudir d'obres que prèviament hem pogut estudiar a classe, de diversos autors, com per exemple de Mercè Rodoreda aquest passat novembre del 2021 de la plaça del Diamant. També, arran tota l'ESO, hem pogut anar al teatre diverses vegades per poder contemplar aquestes obres que fomenten el català. Per fomentar aquest català que us vinc avisant, no només ve donat per aquests dos factors, sinó que també es fomenten de manera lúdica a base d'una jornada molt especial al nostre centre, com és la dels Jocs Florals el dia de Sant Jordi, on ens concentrem gairebé tots els alumnes que conformem a l'institut, des de primer de l'ESO fins a segon de batxillerat, i conformem els nostres poemes, escrits o relats i competim entre tots nosaltres per aconseguir una rosa que atorga l'institut. Aquesta jornada, en el que és personal, em sembla molt maca i molt divertida, ja que, com he dit, ens concentrem tots els alumnes i és una jornada i una experiència que és molt agradable i molt divertida. L'institut no només es queda en aquest culturisme del català i aquesta fonamentació, sinó que també ajuda aquests nouvinguts a les nostres terres catalanes que no dominen l'idioma a comprendre'l i els atorga eines perquè puguin entendre aquest meravellós idioma. Penso que el meu institut fa una tasca excel·lent amb aquests nouvinguts i que fomenta de manera excel·lent en tots nosaltres el mateix català. Penso que tots els instituts haurien de seguir la nostra filosofia i sumar-s'hi a aquestes noves activitats que potser us podria interessar.